la setmana que ve la Costa Brava Sud dona el tret de sortida a les rues de Carnaval. Els alcaldes de Blanes, Lloret i Tossa, juntament amb les regidories corresponents dels ajuntaments dels municipis, han portat a terme una roda de premsa per exposar quines seran les dates dels carnavals de les seves respectives poblacions, a més d'explicar quins seran els recorreguts. Des de TV La Selva hem conversat amb els alcaldes de Blanes i Lloret de Mar perquè ens detallin més sobre el carnaval de la Costa Brava Sud. El carnaval Blanes 2023, emmarcat dintre d'aquest carnaval de la Costa Brava, doncs evidentment torna a ser el carnaval de família. Per això els actes comencen pensant en els més joves, que serà la nit de divendres. Dissabte tornarem a tenir activitats amb els més petits, pels infants, i serà diumenge quan els carrers de Blanes es tornarà a omplir de la rua. La rua de carnaval que vol recuperar l'esperit, aquell que teníem abans del Covid, però també recordar el que vam tenir l'any passat, quan amb aquella petita rua que vam fer al Passeig de Mar, doncs vam poder gaudir del màxim de la nostra gent. És evidentment un recorregut urbà d'una distància controlada perquè a la rua hi va gent més jove, més petites, amb més condicions físiques, amb menys, amb una durada que esperem sigui l'habitual entre una hora i mitja, dues hores, amb un número de comparses que hem de ser conscients que s'ha reduït i això segurament ho escurçarà i ho farà més àgil, però passarà pel nucli, sobretot per la part de la Rambla, la part de Joan Carles I, d'en Cel Claver, són espais que la gent hi pot accedir fàcilment, que a més les cruïlles i els accessos són fàcils també per mirar de regular el nostre trànsit urbà, però sobretot regular que la gent pugui venir massivament i pugui gaudir del passar de la rua. Tornem al format habitual, sense pandèmia, i per tant feliços de que el dia 18 i 19, 18 a la tarda, que és dissabte, el 19 el diumenge al matí, doncs puguem recuperar doncs aquesta rua de carnaval a Lloret de Mar dins de la desena edició del Carnaval de la Costa Brava Sud. Contents també de poder recuperar el dia abans, el 17 al matí, el concurs de disfresses als llocs de feina, que l'Ajuntament té un especial interès sempre, també doncs, de poder recuperar les rues escolars i que per tant oblidem la pandèmia, entrem de nou a la normalitat i feliços doncs, de poder seguir organitzant aquest carnaval entre Tossa, Lloret de Mar i Blanes de la Costa Brava Sud, que torni doncs, a esclatar l'alegria del carnaval a la nostra subcomarca. Sense voler ofendre ningú de l'interior, els estimats companys dels pobles d'interior, jo diria que és el més important, jo m'atreveixo a dir que és dels més importants de Catalunya, doncs perquè tres poblacions amb molt de arrelament, amb molta tradició carnavalesca, com són Lloret de Mar, Blanes i Tossa, doncs ens unim, treballem doncs per la marca de la selva, de la Costa Brava Sud, i que per tant feliços de tornar-hi, i sí, és un carnaval molt important. Recuperem el recorregut habitual, surten des del passeig, en aquest cas des de l'extrem nord, fan tot el passeig de mar, per tant passeig Agustí Font, passeig Verdaguer i passeig, bueno, en fi, tota la línia de passeig, acaben a l'avinguda Just Marlès i que per tant arriben fins a les pistes d'atletisme, per tant recuperem el recorregut clàssic i tradicional que és el que tothom espera. També hem de dir i hem de pensar doncs, que després d'aquesta postpandèmia, després d'estar dos anys aturades, no ha estat fàcil per les colles, cosa que entenem, doncs, reprendre aquesta activitat doncs, carnavalesca i que, per tant, esperem doncs, que encara que l'any sigui plenament operatiu i, per tant, tinguem un carnaval amb tots els ets i uts, segurament irà increixendo pels propers anys a recuperar tota la quantitat de colles que hem tingut sempre. Per tant, potser hi ha una mica de transició fins a recuperar el volum normal de colles que esperem que arribi l'any que ve. El Carnaval de la Costa Brava Sud 2023 tindrà lloc del 18 de febrer al 4 de març. A Blanes s'ha programat pel diumenge 19 de febrer a les 5 de la tarda. A Lloret de Mar el dissabte 18 de febrer a les 4 de la tarda i el diumenge 19 a les 12 del migdia. I pel que fa a Tossa de Mar serà el dissabte 4 de març a les 4 i mitja de la tarda.